Episodi 33. Una volta al món, per Teresa Brosseta. Des que havia llegit La volta al món en 80 dies, Alba només pensava a viatjar. Només parlava d'avions i vaixells. Només jugava amb la bola del món. Només llegia l'Atles. Una obsessió en tota regla, vaja. La família no tarda a preocupar-se, sobretot perquè no tenien diners per a complir ni un trosset del seu somni. No és que no pogueren fer la volta al món, és que no podien ni arribar a primera frontera. Faltava poc per a l'aniversari d'Alba i no calia preguntar-li què volia. Un viatge, estava clar. Però s'hauria de conformar amb un pijama estampat d'avions, o un banyador amb vaixells, o un edredor amb mapes. Per a més, no n'hi havia. El dia abans de l'aniversari, però son pare arribà a casa amb un somriure immens i cridà a veu. «Alba! Demà farem la volta al món, sense avions ni vaixells, això sí». Quin guirigall de crits i de rialles. Alba disparava preguntes a 1000 per hora, però la resposta era sempre la mateixa. «Paciència, filla, demà». I l'endemà, després d'una nit sense son, una Alba nerviosa com mai arribà davant d'una carpa i va veure un cartell que deia «Ballant al voltant del món». Estigué a punt d'enfadar-se, però els pares l'espentaren cap a dins i va veure un mapamundi pintat en terra, tan gran que la va fer somriure. De seguida, començà a sonar una música alegre i ballarins i ballarines ocuparen tots els països del món i arrencaren a ballar. Tango, cúmbia, samba, vals, flamenc, tarantela, sirtaki i moltes danses més es van succeir sense treva. I més important encara, sense deixar espai a cap queixa. Acabat l'espectacle, Alba va fer l'ullet als pares i exclamà amb una rialla «Doncs sí que hi ha maneres de fer la volta al món, sí. Haurem d'explorar-les totes!»